Després també volíem parlar dels robatoris que s'estan tornant a produir. Sabem que és cíclic, vull dir. Però per desgràcia el tema dels robatoris segueix estant sobre la taula. Dies enrere han entrat a força cases, entre elles el barri de Puigcigró, també la Serra Vella s'ha trobat en què els hi retataven les cases. Veïns veien com gent de fora al poble retatava les seves cases. No és casualitat que parlem de barris que estan separats del centre, com puguin ser Puigcigró i Serra Vella. Són barris que és fàcil entrar, és fàcil sortir i ningú t'ha vist. Recordem que després de l'onada tan gran que va haver-hi temps enrere i després de la pressió que van fer els veïns i les veïnes del poble, vau posar 3 càmeres de videovigilància. Està bé, està molt bé que es fes aquest pas, però veiem que potser són insuficients. Potser cal posar-ne alguna més. Cal que estudieu, que us plantegeu seriosament posar alguna càmera més. I us volíem proposar diferents llocs, a veure si serien oportuns. Per la vostra consideració creiem que sí, és a dir, ens encantaria que d'aquí poc digueu, mira, el que ens heu proposat ho tirem endavant. Hem estat mirant aquests llocs i un dels punts, creiem que crítics perquè és molt fàcil entrar i sortir i aquí no t'ha vist ningú, és el carrer de les Creus, a dalt de tot el carrer de les Creus, amb la carregada. La carregada allà al mig és un problema molt gran. Allà seria un punt on posar-ne una. Un altre punt on seria posar-ne una és a la Creu de la Massalliga, perquè és una entrada de 3 camins, va a Puigcigró, l'entrada-sortida és també un punt important. Llavors n'hi ha una altra que ja està col·locada, però que mirant com està vam pensar si la reubiquéssim en el mateix grau però una miqueta més avall, que és la que està a tocar la parada del bus. Si la tiréssim una mica més enrere, potser cobriríem el que és l'entrada a Puigcigró i el carrer de les Pallisses. Senzillament seria no moure-la de la carretera, sinó baixar-la una miqueta. Així, aquestes dues entrades, tant les Pallisses, el carrer de les Pallisses com el barri de Puigcigró, quedaria mínimament més vigilat, perquè ara no està gens, perquè la càmera està just passada a l'entrada de Puigcigró. A veure, ens encantaria que d'aquí poc ens poguéssiu dir, mira, ho estem estudiant, estem demanant pressupost, a veure si aconseguim tirar endavant.